Jo no ho vaig viure perquè tenia 3 anys, però jo me supòs que hi devia haver una por a dintre nostra, terrorífica. I davant la por, pues, no... Hi havia un desastre dintre tot Mallorca, perquè se sentia i se deia. I que va fer, l'únic que va fer és plorar molt d'anys, i que va morir. Amb una desesperació, perquè no s'acura mai, perquè el padrí tenia 40 i pico d'anys, molt jove. Deixava 3 fills. Era tremendo. Felanitx, l'any 1930, era una vila que es dedicava al conreu de la vinya, amb ametllers i albercoquers, i tenia una petita indústria. La proclamació de la República el 14 d'abril de 1931 es va fer dins un ambient festiu, tot i ser un poble de tradició conservadora. Hi havia vida, hi havia molta vida a Felanitx, perquè 3 setmanaris en el poble ja implica una certa activitat cultural. Després hi havia una sèrie de locals de reunió, que no eren exactament bars, sinó que eren locals on la gent se reunia per parlar, per fer festes, locals socials, que en deien. També hi celebraven mítings i actes, bueno, en certa manera polítics. Entre els 4 membres de la comissió gestora que prengueren possessió de l'Ajuntament el 20 d'abril del 31, destacava un conegut activista republicà que fou nomenat batle, Pere Oliver. Conegut com l'apotecari Barceló, s'havia llicenciat en farmàcia i havia tornat de Barcelona amb moltes inquietuds. En Pere Oliver era un home que s'havia format a Barcelona, i era un home molt interessat en la política, en la cultura en general, no només del seu poble, sinó era un home obert. En Pere Oliver tenia molt clar que ell era català, té alguna publicació sobre la catalanitat de Mallorca i coses així, però són coses més, diguem, més transversals, que no es veu exactament el fet. Era un home molt, jo crec, que molt convençut, molt tenaç, amb una bona formació i bé, que va fer el que va poder per dur endavant el que ell creia. Joan Pla i Pepita Garcia arriben de la península a Felanitx. Ell serà mestre a l'institut, mentre que ella s'encarregarà de l'escola de Casconcos. Prenen part de la vida política felanitxera, en la qual coneixen Pere Oliver i Pere Reus, batle i jutge de pau del nou Ajuntament Republicà. La que tenia idees polítiques era ma mare. Ha deixat un dietari aquí que no té desperdici. Per exemple, diu: el boticario Barceló, alcalde de Felanitx, me dice que he de dirigir la palabra a una multitud y dice: nuestra doña Pepita os dirigirá la palabra. Y yo le digo que no sé qué tengo que decir. Y él me dice: dígales que no dejen de votar en las próximas elecciones, sobre todo las mujeres. Y acabé diciéndoles que yo votaría a las izquierdas y que les invitaba a seguirme. El meu padrí, Rafael Estades, era, además de regidor, la seva vida, que diguéssim, que desenvolupava la seva labor dins la societat, era que tenia un saquedero d'ubercots i fruits on es portava a França. La seva vida
era més bé ajudar a la gent que fer mal a ningú mai. I ho va fer amb moltes persones a dins Felanitx. Les actuacions empreses pel nou govern d'Esquerra fins al 1936 estigueren enfocades sobretot en l'educació i la sanitat. Socialment, es van dedicar sobretot en els grups més desafavorits i varen treballar molt amb els treballadors i també sobretot amb les dones. Hi havia un grup de dones que se reunien per tractar diferents temes, per estudiar, per aprendre i també per fer altres coses més lúdiques, cosa que era curiós, innovador en aquella època, perquè les dones es reunien això bàsicament per anar a missa, per confessar-se, per fer actes, diguem, sacramentals, però poca cosa més. A alguna plenària varen intentar que les processons de Setmana Santa no sortissin pel carrer, sinó que els consideraven que com que era un acte religiós, els actes religiosos s'han de fer dins recintes religiosos. Però no tenia gaire èxit, perquè això, moltes qüestions religioses són actes socials i hi havia gent d'esquerres també que, bueno, que li agradava participar. El nou govern central de dreta, sorgit de les eleccions de 1933, destituiria els ajuntaments d'Esquerra arran dels fets revolucionaris d'Astúries i Catalunya a l'octubre de 1934. S'anomenà una comissió gestora de centre-dreta, que fins a les eleccions del febrer de 1936 arribà a ser presidida per 5 batles. La tensió entre partits acabà d'esclatar amb l'alçament militar del 18 de juliol. Varen començar a rebre telefonades dient pues, que hi havia hagut un alçament, bé, el que conta tothom, que en principi se pensava que allò no aniria més. Crec que l'avi, a un moment donat, va telefonar a Palma, li va dir que se posés a les ordres de les forces militars, no? A partir d'aquell moment havien de fer l'inauguració del mercat. Fins i tot crec que varen arribar a fer un dinar en els baixos del mercat, però ja hi havia molt de nervis. Quan va passar aquell fet, li va dir la meva padrina, per activa i per passiva, que ell no se'n volia anar perquè creia que seria una cosa de 8 dies o poc temps i que després, perquè no hi hagués desmans, ell pensava quedar perquè calmar les coses i que no... i que no hi hagués mai, que no hi hagués cap tipus de violència. Sé que estava a casa seva, el varen avisar de que venia un cotxe de Porreres amb gent que venien a matar-lo. Ell no ho volia creure, però li varen fer creure. I va decidir fugir. Record que això sí, mon pare sí que me va contar que ell era en el futbol, en el camp del Torrentó, i li varen dir, vés-te'n cap a casa teva, que és a lío, no? Ell va partir. I un poc abans del parc de la torre, de Felanitx, va trobar son pare amb el seu cunyat, en el metge Felip, que el metge Felip tenia cotxe i en el cotxe el havia d'acompanyar cap a l'esport per fugir. I se va creuar amb mon pare i mon pare li va dir, mon pare, què passa? Li va dir, vés-te'n cap a que nostre, que mon mare te necessita. I recordo que mon pare, quan me contava això, va dir, vaig estar del 36 fins al 52 a tornar a veure mon pare. Va ser així la despedida, no? Els destins de Joan Pla, afiliat d'Esquerra Republicana Balear, i de Pere Reus, jutge de pau de l'Ajuntament, també es determinaren aquell juliol del 36. Mon pare duia a mon mare de Casconcos, en el cotxet, cada dia i tal, i torna, i amb això s'entreguen 7 o 8 al·lots, alumnes de mon pare, vestit de falangista, i ja armats amb un fusell i tot això. Au, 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 bam! I els el carreguen damunt d'un camion, els duen a Palma, de Palma els tornen a Felanitx, i de Felanitx n'envien un parell a un puesto, a Can Mir, aquí a Palma, els altres amb un pare i tots aquells que hi ha retratats per aquí els envien a Sant Carlà. Sé que el van detenir el dia de Sant Jaume. El padrí Reu va treure un balancí, perquè li van dir, venen a detenir-te, i ell va dir, jo, per què? Què he fet? Va dir, no, venen grups de militars i falangistes,
i ell va agafar un balancí, això m'ho va contar ma mare, que ho veia de darrere les persianes, va agafar un balancí damunt la cera, va agafar un llibre i se va posar a llegir. Llavors van arribar cotxos, falangistes armats i militars, van rodejar la casa, ell no, simplement va veure la feta, no? I res, acabat tot allò, van anar i el van ficar dins un cotxe, van detenir en Jaume Mas, altra gent, fins a quatre. També vaig sentir que la meva padria va dir que això era primera hora de, matí i els van tenir allà a Sant Jaume, en el moll de Falanitge, dins un cotxe, fins que un moment donat van partir cap a Manacor i el van tancar a Manacor. Pere Oliver fuig cap a Menorca el vespre del 25 de juliol. D'allà arriba a Barcelona, després a París, per finalment exiliar-se a Filipines, on tenia una germana. Mentre, els falangistes, amos de la situació, nomenen Joan Falcó Oliver el 3 d'agost del 36, batlle de Felanitx. I jo crec que mon pare era un bon home, que és el que més el defineix. Un poc xerrador, callat i honrat. Una persona honesta. I en la història que sabem i tot això, pues, en aquell moment va ser com a únic a dins tot allà. En Joan Falcó era un militar de carrera, un home format, era un home prudent i sembla que va ser gràcies a ell, sobretot gràcies a ell, que a Felanitx no hi va haver massacres, tipus es que hi va haver a Manacor o Porreres fins i tot. Hi havia joves i no tan joves de la falange que tenien ganes de matar i se presentaven de tant en tant en els baixos del mercat per intentar endur-se'n algú. I alguna vegada en Joan Falcó es va enfrontar a ells i conten d'una vegada que em va agafar un parell i se'ls en va endur i les va tancar dins una habitació a l'Ajuntament, tampoc no se sap molt bé. I les va tancar allà dins i les va dir, mira, vos matau entre vosaltres, fes el que vulgueu entre vosaltres, però perquè ja n'estava una mica tip de sa calentó ambiental que hi havia amb aquesta gent de sa falange. Sortia per esquerre i li deien covard. Inclús sí. Sempre contava d'una dona major que hi havia prop de l'Ajuntament, quan hi anava a l'Ajuntament, pues cada vegada l'insultava dient covard perquè no mates. I un dia la va agafar, crec que va dir, veniu, vos donaré una pistola i les matareu vos. Sí, és un moment, per això que deien d'en Falcó, que diu, teníamos miedo porque a que nos diesen aceite de ricino. Tenía yo mucho miedo de ir a la escuela de Casconcos. No sé si alguien se lo diría a Falcó, el alcalde, o salió de él. Pero el caso es que me mandó recado con un guardia diciéndome que un coche del ayuntamiento vendría a por mí el día 15 a las 8:30 de la mañana. Y así fue. Vino él y el maestro Suau, y con ellos, y Antonia Lluenta, que quiso acompañarme, nos fuimos a Casconcos. Y no me pasó nada. Una vez allí empezaron a acudir a la escuela los 8 o 10 mandones del momento. Les dijo Falcó que nadie se metiese conmigo, que se me respetase porque era una señora y por mi cargo. Uno de ellos dijo, es que no queremos una maestra de izquierdas. Y Falcó contestó, eso lo dirá la autoridad desde Palma. Hasta tanto, el que la ofenda en lo más mínimo se las verá conmigo. Considerat com a moderat pel sector dur de Falange i constantment calumniat, Joan Falcó presenta la seva dimissió el 4 de novembre de 1936. Que en Joan Falcó, després, dins el que eren les circumstàncies, se va portar molt bé, crec que una vegada, fins i tot un grup de gent volia linxar la meva àvia.
no sé si és exagerat, però la volíem pelar al rap i passejar-la nua pel poble, talment. I don Joan Falcó els va llefar tots i els va enviar cap a Casseva i els va dir que se llevessin tot allò d'esquiap i que procuressin no fer animalades. És a dir, que... coses així. Així m'ha arribat, la història. Clar, aquesta manera d'actuar em va dur una soledat incòmoda, perquè diu, ja el rebia per dues bandes. Per una banda l'esquerra, perquè no tenia les seves idees, i la dreta, perquè no havia fet prou sang. O sigui, que reclamaven mort amb una paraula. Durant quasi mig any, Rafael Estades, s'esparter, regidor d'Esquerres, va estar amagat dins casa seva fins que el 13 de gener de 1937 fou detengut. Popularment, se li atribuïa el fet d'haver omplert de tatxes la carretera de Sant Salvador durant un homenatge religiós el 1934. Veritat o no, ho pagà amb escreix el dia de la seva mort. El meu padrí va estar uns mesos amaiat a dinca nostra, esperant que s'acalmés això, a dinca nostra, millor dit, a casa seva, que era en el carrer d'Escall, una travessia d'Esquerrer Major, i alternava dues cases, la de mo mare i la d'ella on ell vivia, i un dia la Guàrdia Civil va venir i el se'n va dur detengut. I la Guàrdia Civil el va entregar a l'Ajuntament, un estament públic. I aquí comença, que per cert era un mes de gener, que feia fred, la meva tia Bàrbara, amb mo mare li van dur unes mantes perquè se tapàs. I de la noche a la mañana, el padrí, no va ser l'Ajuntament. Pere Reus encara estava empresonat fins que fou jutjat en Consell de Guerra el 21 de març de 1938. Jo record també, abuela, que el anava a veure, record que contava que aquestes anades, compta que un d'aquests moments que va ser més durs va ser quan es desembarc, me'n costava ple d'armes pel carrer que havien pres en els que havien desembarcat. Però bé, allà va estar i fins i tot un dia el varen amollar. Un dia el varen amollar amb intenció de matar-lo pel camí, no? Quan li van dir que se'n podria anar a Falanitx. En sa sort, també, que bé, el taxi o el cotxe de lloguer que el va anar a cercar ho sabia i el va dur per una altra carretera. I no va anar a parar a Sant Coletes, allà on estava previst que el duguessin. I va arribar a Falanitx i Falanitx va ser una sorpresa perquè ningú esperava que arribés. I ja crec que no va anar ni que seva, ja el varen agafar i el varen tornar a tancar l'Ajuntament amb un, a més, la gent cridant-li, insultant-lo, i una cosa terrible, no? I res, el varen jutjar, el varen condemnar a mort. Una cunyada seva, que l'havia agafat la guerra Vitòria, va por a contactar Nicolás Franco, i en Nicolás Franco va aconseguir que en Franco firmat l'indult. I l'indult va arribar a Mallorca, però va ser retingut fins probablement quasi un mes, fins que varen poder arreglar, el varen matar i després varen treure l'indult. Se'n varen d'un bon cotxe i el fet és que se varen passar tot el trajecte de Falanitx a Palma clavant-lins claus en el cap a poc polla i clavant-lingues de calça pel cos. Va arribar moribundo aquí al cementeri de Palma i un fill dels que hi anaven va dir, mon pare encara se mou, i que el senyor va treure una pistola i li va pegar dos tirs. Que mon mare, juntament amb la viuda d'en Pere Reus, els que varen afusellar, que era la sogra d'en Miquel Oliver Massutí, i comencen a viure sota la por i l'angúnia. I el fet d'esclaus en el cap, això sí que és un fet molt provat, perquè uns amics de la nostra família, que quan varen veure que no era l'Ajuntament, tot d'una varen, els varen cridar aquí a Palma, a veure on podria ser el meu home, la meva padrina, i tots cercaven, i el varen trobar en el cementeri, i el varen trobar en aquest estat. El pare de Joan Pla,
des de l'agost del 36 fins a l'agost del 38, va estar tancat a diversos camps de concentració, els banys de Sant Joan, s'Espinagà i Son Quel·là a Campos. Per veure mon pare, ma mare se disfressava de pallessa i se posava damunt un carro amb un pallès que passava pel camí a on els presos estaven a la carretera picant pedra i els guàrdies civils allà amb l'escopeta vigilant que no se fugissin. I la cosa consistia, la visita de ma mare consistia en passar i ni saludar ni res en els presos, veure'l-lo i creuar una mirada o el que fos. I m'ho va dur a mi, que era petit, molt petit, ja. I quan el carro, pum, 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 que passa per davant mon pare, que estava allà picant, jo dic, papà, papà, papà. I ve el guàrdia civil. I mira, bé. I veu mon pare que està així, perquè ja començava a pegar culatades i tocs en els que hi havia allà. I mon pare va dir, no, són jo el papà d'aquest nin. A mon mare, pues, mala puta, que t'has disfressat, que tens fam d'home, que no té... Uf! Merder, saps? I me conten que quasi vaig ser jo el culpable de que afusellassin a mon pare per dir papà, papà. Jo, després de que acabat la guerra, com que vos podeu suposar, van ser moments molt difícils. El padrí mort, moltes dificultats, molt de passar fam, menjar pa de segó, i subsistir com se podia. L'any 1952, l'exbatle Pere Oliver torna a Mallorca. Després de 16 anys d'exili, es retroba amb la família. Intenta obrir de bell nou la farmàcia, però l'oposició dels apotecaris falanitxers li ho impedeix, amb l'argument que Oliver havia deixat abandonat el seu negoci. Tot i això, va mantenir d'amagat la seva activitat política. Ja era un home, jo no diria vençut, perquè ell cada diumenge se reunien tots els seus amics i feien les seves discussions i se reunien gent que alguns sé qui són i alguns mai ningú van arribar a saber qui eren, que venien d'altres pobles i parlaven, vés a saber. I tenien il·lusions de que hi hagués un canvi polític en el seu temps, això estic parlant dels anys 50 i 60. L'any 1968, Pere Oliver Domenge mor. El seu enterrament va ser una oportunitat per a molts de retre un homenatge i recordar una gent i un temps passats. L'avi ja duia dins el bol una bandera republicana i una senyera catalana, no? Però nosaltres ho havíem pensat que fos així. Després hi va haver tota una sèrie d'aconteixements, hi havia molta de policia, molta guàrdia civil, i en el cementeri hi va haver una bandera republicana, i els que anaven davant, ma mare, i varen tot d'una de ballar, no sé si mon pare o qualcun dels meus tios, varen llevar la bandera i la varen guardar, no? Ma mare va comanar a Palma, a una floristeria, un petit ram de flors que hi havia els colors de la república nostra. I aquest ram de flors va tenir com a conseqüència és que la Guàrdia Civil vengués a interrogar ma mare, anés a interrogar una lota que m'apareix que no m'hi ha paquita, amb un despliegue però tan gros que jo encara no puc comprendre que un petit ram de flors pogués provocar aquesta reacció tan terrorífica perquè encara tinguéssim, o mos creessin més por i més por i més por i més por.
hi havia opinions de qui creia que s'havia de fer aquí, no? Jo sempre havia agraït molt, no? Allò que feren, que crec que sé qui és el que ho varen fer, i eren lianes Partit Comunista, i jo ho manco, i la meva família estricta crec que els hi hem agraït molt sempre. L'any 1972, Joan Falcó, malalt, acompanyat de la seva filla Enriqueta, visita una clínica de Palma per fer-se una anàlisi. Una trobada casual amb la germana d'Antoni Lladrà, antic president de les Joventuts d'Esquerra de Felanitx, motivà l'escriptura d'una carta. Ja érem vell, en això sí, havia tingut una malaltia i érem a Can Rovira per posar-li radioteràpia. I esperant, varen trobar la germana d'aquest senyor. Sí. I el fill de Lladrà. Sí. I res, que és la qüestió que ell la va saludar, va dir, i va dir, és que no hi veig, bueno, i se va disculpar molt, i li va fer un quissé, i la cònica llavors ho va dir al seu germà, i després aquell germà li va escriure una carta, que a Felanitx, veig que a la vista publicada a qualque banda, no sé com. I aquesta carta jo crec que resumeix molt el que va fer en aquell moment i això com era, perquè és una carta que jo la trobo un homenatge en el que la rep i en el que l'escriu. Tracta de son retot dos. Estimado Juan, después de tantísimos años de enemistad entre nosotros, te sorprenderá, sin duda, recibir esta carta mía. Es cierto que no me han faltado antes de ahora ocasiones para hacerlo, pero el temor a que mi iniciativa no tuviese una favorable acogida por tu parte me impidió siempre el que llevara a cabo mis buenos propósitos. Como habrás comprendido, me refiero a aquella agresión de la que te hice objeto, y que ni la exaltación propia de la juventud ni el pertenecer a partidos políticos de ideologías opuestas podían justificar. A pesar de los años que han transcurrido, desde entonces nunca he dejado de lamentar mi desgraciada conducta en aquella ocasión. Sentí verdadera vergüenza cuando al estallar la guerra civil, pocos meses después, pude contrastarla con la grandeza de la tuya al no acusarme de mi hazaña, acusación que probablemente habría podido ser decisiva frente al tribunal militar ante el que tuve que comparecer. Cuando tu venganza habría podido ser tan fácil y tan tremenda a la vez, supiste sustraerte al clima de odios y pasiones de aquellos días. Fue aquella una lección de grandeza de alma que no olvidaré nunca. ¿No sería hacerte justicia al decir que vistes en mí más que tu enemigo político y agresor, al amigo de nuestros años jóvenes, ya que esto sería empequeñecer tu comportamiento durante la guerra y tu empeño de hacerla más humana en nuestro pueblo? Comportamiento que sí tuvo, si es que los tuvo, pocos imitadores en tu bando vencedor. Tampoco los habría tenido en el otro, en caso de vencer, aunque fuera temporalmente y en Mallorca. Tu conducta fue tan raramente humana en aquellos tiempos y tan por todos reconocida que ha de ser para ti el más alto motivo de orgullo personal y el que te ha de compensar con creces de todos los sinsabores que, para vergüenza de muchos, aquella misma conducta te haya podido producir. Esto es, amigo Juan, ¿me permites que te llame amigo como en nuestra juventud? Lo que hace mucho tiempo quería decirte y que hasta hoy no me he atrevido a hacer. Deseando la ocasión de poder hacerlo personalmente, recibe la expresión de mi agradecimiento y sincero aprecio. Firmado Antonio Lladrá Talladas.